Iniciativa. Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo també felicitar-nos per aquesta unanimitat. Crec que demostra l'orgull que sentim tots de ser de Vila-real, d'allà d'on venim, i jo crec que menys que no perguem mai el nord, perquè qui perd els orígens per la identitat, i per tant que és imprescindible recordar que si no fora pels llauradors i llauradores que se van esforçar, Vila-real avui no estaria on està, no seria una ciutat de la ciència i la innovació. Dit això, sí que cal dir que les polítiques agràries, jo crec que ho hem exposat tots, són competència pràcticament a la seva totalitat de la Unió Europea i per tant crec que és el lloc on hem de reclamar i on hem de reclamar units perquè no és gens fàcil. Hem vist com se reedita un acord que fica en perill ja d'una forma molt clara el que és l'agricultura valenciana, una agricultura valenciana que està molt tocada i crec que és positiu que l'Ajuntament de Vila-real doni un suport ferm a l'agricultura valenciana i sobretot demostra el seu rebuig a que la Unió Europea no estimi oportú considerar que aquesta taronja no està treballada per treballadors que tenen drets socials i laborals i per tant la taronja que ve d'aquests països normalment no respecta els drets humans i per tant és més que reprovable i per tant això sabeu com molt bé el que fa és incrementar una competència deslleial cap a la nostra taronja que si ja per si mateixa està molt devaluada la devalua encara més. I per tant jo crec que era molt important dir que estàvem en contra d'aquest acord amb Marroc, amb la monarquia o dictadura, com vulguem tildar, que tenim al país veí i per tant també sumar-nos a la importància que se reedite pròximament una altra vegada el PAC i per tant que tots estiguem a favor. Moltes gràcies. Moltes gràcies.